Escoltat ara el plantejament de la Conselleria d'Educació per tancar el curs i programar el següent, obrim un dia més la finestra per conèixer l'opinió dels representants dels docents. Antònia Font és la portaveu de Unió Obrera Balear. Bon dia, senyora Font. Quina valoració feis de com s'ha programat aquest pas a la fase 3? Bon dia. Bé, nosaltres en primer lloc allò que voldríem comunicar és que la roda de premsa que ha oferit el conseller avui de matí ha estat sorpresa. Ha estat la primera notícia en continguts sobre les instruccions docents per la fase 3. No s'ha negociat en cap moment, no s'ha demanat opinió en cap moment en el col·lectiu docent, de mestres i professors, que són els que saben exactament com funciona el dia a dia i que després han d'aplicar les instruccions que dona Conselleria. Això ja d'entrada totalment un plantejament erroni. Després, per exemple, no s'ha xerrat en cap moment de ràtios per al curs 2021, que és allò que ja s'hauria de començar a fer amb molta més antelació, la preparació del curs que ve. Ara mateix tenim a infantil i primari més de 400 grups que superen les ràtios màximes. Això com se solucionarà, sobretot tenint en compte la possibilitat que s'hagin de fer grups reduïts. Tot això són incògnites absolutes, a part que quan s'afirma que el curs acaba el dia 19 de juny, això no és exactament així. Els alumnes acaben el curs el dia 19 de juny, però el professorat, des que els alumnes se'n van fins que arriba 30 de juny, tenen moltíssima feina de memòries, de tancament de curs. Actualment, amb el problema del Covid, la burocràcia que ha incrementat la Conselleria fa que s'hagin de fer informes fins quadruplicats. I clar, ara pareix que de dia 19 a dia 30 de juny els professors, com que van no feien res, ara es poden dedicar a col·locar taules. Això no és tan senzill. I sobretot allò que nosaltres esperam és que realment l'organització del curs 2021 no se faci amb aquestes condicions en què s'ha fet l'organització de la fase 3, és a dir, a esquenes dels mestres. Això bàsicament és un resum de la nostra posició. Sí, el que diu el conseller Marc és que és així, dia 19 de juny finalitza el curs dels nins, dels alumnes, i durant tot el juliol, a partir d'aquí, tots els equips directius hauran de fer feina per planificar el pròxim curs. Serà, idò per vosaltres, un estiu atípic? Serà un estiu atípic per tota la societat, això és evident, igual que haurà estat una primavera totalment atípica. El problema no és si és atípic o no, el problema és que el dia 1 de setembre ha de començar el curs que ve, que no sabem com serà i que per tant s'han de preveure totes les possibilitats i s'han de preveure amb antelació suficient i sobretot consultant en els que han de fer la feina, que són els mestres en general. Aleshores, d'acord, els centres han d'elaborar un pla seguint unes indicacions que esperem que arribin ja per part de la Conselleria. Després, quina serà la situació? El conseller ha parlat de 3 escenaris: normalitat, confinament o híbrid. Una gran incògnita que tenim ara mateix és quan el conseller diu que s'elaborarà per part de cada centre aquest pla, que és un pla o 3 plans, un per cada escenari suposat. Qui ha d'elaborar exactament aquest pla? Només l'equip directiu? De quina manera el claustre o la resta de docents que se dedica a la docència i no té càrrecs directius pot participar en aquesta elaboració del pla, aportant idees i solucions, ja que són els que toquen la feina en les mans? Tot això són incògnites que el conseller avui no ha resolt amb absolut. Per tant, el que ha dit el conseller és que ell sí que veuen factible poder començar el mes de setembre un curs amb total normalitat. Vosaltres no ho veus així? Nosaltres, com la resta del món, diríem, no tenim una informació que ens permeti assegurar en quin dels 3 escenaris que contempla el conseller, un dels quals és la normalitat, l'altre és confinament total i l'altre és una combinació dels 2 primers, nosaltres no ho sabem com començarà el curs. Per tant, entenem que l'escola ha d'estar preparada per qualsevol de les 3 situacions. I les situacions, la normal i tot, ja és prou complicada com per organitzar-la tard, no? I des de
des de final de març sabem que aquesta situació no duraria 15 dies ni 3 setmanes i, per tant, allò que hem de fer és tenir realment el curs 2021 preparat amb la col·laboració i l'assessorament principalment dels que han de fer la feina, que són els mestres i els professors. I després hi ha un altre tema, a part, que tampoc encara no ha sortit a rotlle, que avui el conseller tampoc no ha clarificat res, que és el tema de la conciliació familiar. Que recordem que per part de... O sigui, la conciliació és una responsabilitat de l'empresa, del treballador. I, per tant, no només s'ha de tenir en compte la conciliació familiar per a aquells treballadors que fan feina per l'empresa privada. També s'ha de tenir en compte, evidentment, la conciliació familiar per tots aquells treballadors que fan feina en la docència. D'això, de moment, cap notícia tampoc. Parlam ara dels alumnes. Està previst que puguin tornar a fer aquestes classes de reforç a partir de dilluns i fins dia de 9. Són 2 setmanes. És suficient? I també si seran molts, si penseu que seran molts o pocs els que hauran de necessitar aquest reforç. És a dir, primer, necessitar un reforç a dia d'avui en què, primer, que només dura 15 dies. Segon, que el curs està tancat. La tercera avaluació no modifica, només serveix per pujar nota. Un reforç de què exactament? Una altra cosa seria, no sé, un acompanyament emocional o el que se vulgui dir. És evident que en 15 dies, en grups reduïts, no se solucionarà efectivament res acadèmic. Acadèmicament aquí no aporta cap tipus de solució. Una altra cosa és que el conseller vulgui donar resposta a les pressions per cobrir la conciliació familiar, que és responsabilitat de les empreses, com hem dit abans. Per tant, acadèmicament i pedagògicament no hi ha una aportació clara. Els recursos entenem que s'haurien de dedicar a definir les properes passes ja de cara al curs que ve. Antoni Font, portaveu de la Unió Obrera Balear, moltíssimes gràcies per haver contestat a les nostres preguntes en directe a aquest informatiu. Que tingui un molt bon dia. A vosaltres, igualment. Adéu.